Bona nit. La construcció a Osona i al Lluçanès ha crescut prop del 30% durant el primer semestre d'aquest 2024 en relació al mateix període de 2023. El Col·legi d'Arquitectes ha avisat 61.000 metres quadrats de superfície entre les dues comarques. Aquest és un dels indicadors més fiables de les construccions que s'han de fer en el futur immediat. Vic encapçala el rànquing amb unes dades elevades en què s'ha de tenir en compte que s'inclou una residència per a estudiants. Per davant de Manlleu, Roda de Ter, Centelles o Torelló. L'obra nova suposa més del 70% de la superfície avisada i la resta és rehabilitació, una tendència que s'ha reduït respecte a fa un any. De seguida ho expliquem amb més detall. Abans, recollim els altres titulars destacats del nou informatiu d'aquest divendres. Les obres de rehabilitació del Pont Vell de Roda, tallat des de mitjans de novembre per uns despreniments, podrien començar pel setembre i duraran 3 mesos. Costaran 400.000 euros, que l'Ajuntament pagarà amb 2 subvencions de la Diputació de Barcelona. Nou atac del llop a Rupit 2 mesos després dels primers. Aquesta setmana ha matat un animal i n'ha ferit 3 més a les Viles, explotació que ja havia perdut bestiar en els atacs del mes de maig. Guillem Gisbert, que hi presentava el seu primer projecte en solitari després de la Déu de Manel, omple l'amfiteatre del Pilar de Sant Hipòlit en la cloenda del 18è Artot. El cicle es tanca amb un molt bon balanç. La construcció a Osona i al Lluçanès ha crescut un 28,3% al primer semestre d'aquest 2024 en relació al mateix període de l'any passat. En total, en els 6 primers mesos de l'any, el Col·legi d'Arquitectes ha avisat pràcticament 61.000 metres quadrats de superfície constructiva. El sector afronta reptes com l'encariment de materials, la falta de mà d'obra o la transformació en la manera de construir. La demarcació de les comarques centrals del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya ha avisat una superfície constructiva de 61.751 metres quadrats a Osona i al Lluçanès durant el primer semestre d'aquest any. És una xifra similar a la de comarques del voltant com el Bages, però s'ha d'agafar amb cautela, perquè a Vic, per exemple, la construcció d'una residència d'estudiants ha fet que s'hagin visat 31.187 metres quadrats en només 34 expedients i, per tant, distorsiona les xifres. Durant aquest primer semestre, les dues comarques s'han visat 147 habitatges de nova construcció i tot apunta que el sector de la construcció està prenent força. Això, en part, ha estat per la baixada del tipus d'interès per primer cop en 8 anys el mes passat, de manera que repercuteix en la reducció de l'Euribor i l'índex hipotecari. De totes formes, però, es troben amb traves que frenen el creixement. El preu dels materials el tenim molt elevat, la qual cosa els preus de venda estan molt elevats i fan estem impossibilitzant l'accés a l'habitatge. Llavors, confiem que si baixa una mica el preu del diner, això també suavitzi. Però si no ens baixa el preu del material, difícilment podrem arribar a tot el camp de les necessitats d'habitatge que tenim, que són molt importants i que hem de buscar la manera de poder promoure la construcció d'habitatges. A tot plegat, s'hi suma l'evolució de la construcció, que cada cop tendeix més cap al handmade, és a dir, l'autoconstrucció. La construcció està evolucionant cap a diversos camps. ¿Vale? Segurament també per el que comentava la falta de mà d'obra. No? La falta de mà d'obra també fa que el handmade, diguéssim, l'autoconstrucció també estigui tornant una mica, o agafi com a països, diguéssim, més nòrdics, que això de l'autoconstrucció ho tenen més per mà. Llavors, s'estan generant diferents camps de la construcció, des d'estar tornant una mica el tema de l'autoconstrucció i llavors també doncs, de les tendències doncs, dels promotors que poden fer i poden, diguéssim, vendre això. Des del Col·legi d'Arquitectes reivindiquen la salut dels habitatges amb la necessitat de rebre un assessorament per complir amb tots els aspectes normatius i legals. També insisteixen en la necessitat de la descarbonització de les construccions, considerada en els objectius de desenvolupament sostenible previstos per al 2030. Tot això ens ho podem fer nosaltres o podem assessorar-nos que algú ens doni una empenta o ens assessori en tot aquest procés. Perquè la construcció, malgrat tu et puguis, tothom diguéssim, es pot muntar un petit edifici, però, evidentment, hi ha unes normatives, hi ha unes lleis, hi ha una sèrie de coses que s'han de complir, i un assessorament que necessites. I l'altre tema és el tema de la salut. Pots construir un habitatge saludable o un habitatge. ¿Vale? Són dues maneres de construir molt diferents. Ara, si no parlem d'un edifici ben aïllat, ben ventilat,
i ben acondicionat, ja no el considerem un bon lloc per viure. A Osona, el rànquing de superfície avisada l'encapçala Vic, amb un 53,19%. El segueix Manlleu, amb un 5,9%, Centelles, amb un 5,47%, i Torelló, amb un 3,6%. Arreglar el pont vell de Roda, tallat des de mitjans de novembre a causa d'uns despreniments, costarà 400.000 euros. L'Ajuntament ja disposa del projecte tècnic que assenyala que cal actuar els arcs 3 i 4, els que hi ha a la part més baixa del pont. Les obres, que ara s'han de licitar, podrien començar pel setembre i està previst que durin 3 mesos. Un cop feta l'actuació, s'hi reobrirà el pas de vehicles. L'Ajuntament de Roda de Ter ja disposa del projecte tècnic per la rehabilitació del Pont Vell, tancat al trànsit des del 15 de novembre pels despreniments que s'hi van produir. Els despreniments van afectar les arcades 2 i 3, a la part més baixa del pont, i és en aquests trams on s'actuaran les obres de rehabilitació que es preveu que puguin començar pel setembre. L'estudi tècnic, encarregat per l'Ajuntament i dirigit per l'arquitecte Gemma Muñoz, estableix que cal actuar en carcanyols, tallamars i dovelles, i també reparar esquerdes i fissures. L'objectiu d'aquesta rehabilitació és assegurar que no hi puguin haver despreniments, és aprofitar i fer una neteja general, és aprofitar, per exemple, el Pont Vell de Roda, i tenim nius, diferents nius de gralles, un ocell protegit. Treballarem perquè es puguin mantenir aquests nius. Aquesta intervenció va a garantir que això no torni a passar, però també a garantir el bon estat del conjunt dels arcs que feia falta mantenir. Per costejar la rehabilitació, que s'ha pressupostat en prop de 400.000 euros, l'Ajuntament de Roda ha obtingut dues subvencions de la Diputació de Barcelona. Una, de 300.000 euros, prové de l'àrea de serveis d'equipament i infraestructures urbanes, i el consistori també destinarà al pont la consignació de 106.000 euros que li correspon del Pla General d'Inversions de l'ens provincial. El termini previst d'execució de les obres és de 3 mesos, de manera que si comencen al setembre, acabarien a finals d'any. Des de fa anys que el que es planteja és que la plataforma de sobre el pont, tota la plataforma, té una base de formigó que el que fa aquesta base de formigó és transmetre la vibració a l'estructura del pont, als arcs, que és de pedra. Ja hi havia un projecte el 2011 que preveia el canvi total d'això, però inassumible per l'Ajuntament. Valorarem si hi ha algun tipus de sistema o de mesura que puguem fer per ajudar a regular bé el trànsit perquè aquest pont ens duri el màxim d'anys possible de la millor manera possible i el trànsit no afecti negativament a la seva estructura. Tot i això, el pont estarà preparat perquè pugui tornar a funcionar com abans. Toni Mas admet que hi ha comerços que s'han ressentit del tall del pont i que la impossibilitat de circular-hi ha obligat a canviar itineraris habituals dels veïns. També deia en clau positiva que aquests mesos el Pont Vell s'està utilitzant més que abans per infants i famílies com a pas peatonal. El llop ha tornat a atacar un ramat d'ovelles de la finca de les Viles, a Rupit i Pruit, una de les que ja havien patit la presència del llop al mes de maig. Llavors, a les Viles va matar 6 ovelles i en va deixar 5 de ferides, i aquesta setmana ha matat un animal i n'ha ferit 3 més. Va passar la nit de dimarts a dimecres. El Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural ho ha certificat i ha activat els protocols previstos per l'explotació afectada, que inclouen una compensació econòmica. Des de les Viles, però, ho consideren insuficient i asseguren que encara no han cobrat les dels atacs del mes de maig. Arran d'aquell atac es va activar l'ajut per instal·lar una malla electrificada on les ovelles quedin protegides, però la solució no convenç els afectats, que hi veuen riscos pel bestiar i també complexitat en la instal·lació. L'ovella morta a les Viles, de fet, havia fugit de nit del tancat. Les explotacions també alerten del fort canvi que suposen el maneig de les ovelles, que solen pasturar lliurement, al fet d'haver d'estar tancades. Fa un any que Àlex Canal i Abril Ibáñez s'encarreguen d'un ramat de cabres a l'Espai Test que s'ha creat a Sora, el primer de Catalunya, en el marc del projecte que impulsen l'Associació d'Iniciatives Rurals de Catalunya, l'associació líder Jess Bisaura i 7 agents més. L'Espai Test busca introduir nous actors al sector primari. El balanç de l'experiència a Sora, per ara, és més que positiva. Al cap d'un any de l'inici del projecte Espai Test, l'Abril i l'Àlex han superat totes les expectatives que havien posat en la seva pròpia granja de cabres. Ells són els primers integrants del projecte que ajuda a persones interessades a treballar al sector primari i que no tenen recursos suficients per fer-ho
cedint un ramat de 40 cabres, un cobert amb munyidora, tanc refrigerat, aigua i llum al Mas Casanova de Sora. Tenen més bé del que ens pensàvem, eh? Estem una mica desbordats, però que la qual cosa està bé, però també s'ha de gestionar després. Ara estem fent uns 50 litres al dia, però tenim 27 cabrides que estan mamant encara. Quan desmamequem amb aquestes 27, tindrem molta més llet encara i potser estarem uns 80 litres al dia. Vam posar els bocs el desembre passat i bàsicament les van cobrir mitjançant el munta natural i bueno, bàsicament van passar l'embaràs i tot bé i al final el mes de maig van començar a parir i en 3 setmanes ja van parir totes i bàsicament van parir el 90% de les cabres. En un futur pròxim, el seu objectiu és produir formatge de marca pròpia. Fins ara, la quantitat de llet que generen la comercialitzen a les formatgeries Riudavets i Masgaret. De moment, però, no poden viure únicament del ramat. Per això, l'Abril i l'Àlex tenen altres feines complementàries. Tot i això, la dedicació cap al ramat és màxima. Al matí pugem al corral a les 7 o així i els hi donem una mica de farratge i les munyim amb pinso. I llavors, durant el matí, ja les deixem al corral i després, a principi de la tarda, les traiem a pasturar. I pasturen tota la tarda fins al vespre. I al vespre les tornem a entrar al corral i els hi donem farratge i pinso, també. Des de l'Espai Test també es mostren molt satisfets davant l'evolució del primer any del projecte i li auguren un gran futur. Tenen molta feina i realment s'estan treballant molt, però la veritat és que el primer any ja estiguin podent vendre els seus cabrits, ja estiguin comercialitzant la llet, que ja estiguin pensant en ampliar el ramat, que ja estiguin pensant en poder fer un formatge o poder fer algun producte làctic, jo penso que és molt positiu i que, bueno, doncs que també ens donen moltes, ens fa moltes ganes també de seguir-los acompanyant. El projecte dura 3 anys i mig, amb una opció a possible pròrroga fins a 4 anys i mig per poder donar marge de sortida amb tot el que comporta. Aquest divendres ha finalitzat la 4ª edició de l'Escola de Periodisme del 9-9 després de 4 setmanes. Hi han participat una dotzena de joves d'entre 14 i 18 anys d'Osona i del Vallès Oriental. Han fet un tastet sobre el món del periodisme i, precisament, un cop acabi aquest informatiu, el 9TV emetrà els 2 programes finals que van enregistrar ahir al matí. Després de l'experiència, alguns dels nois i noies tenen clar que volen estudiar periodisme o comunicació audiovisual. Amb un set fora de la plaça de la catedral, preparat per l'ocasió, aquest dijous la dotzena d'alumnes de la 4ª edició de l'Escola de Periodisme del 9-9 enregistraven els 2 programes finals que ells mateixos han preparat sobre temàtiques que els interessen. Un sobre drogodependències i l'altre sobre la música en català, amb tertúlies i entrevistes. Vam fer un tastet de què és el món del periodisme, tant ràdio com tele, com premsa, com web, i perquè vegin també una mica quin pot ser el seu futur, si els agrada, si no els agrada, i a part també, doncs, durant 4 setmanes, doncs, passar-ho bé, també coneixen gent, i toquen des de diferents tecles en programes i tot com han fet des de l'inici, des de fer els guions, des de fer les escaletes i fer la part tècnica. Durant 4 setmanes han tocat diferents gèneres, han fet entrevistes, tertúlies, retransmissions esportives o la retransmissió en directe del seguici de la Festa Major de Vic i el posterior reportatge. També han treballat el fotoperiodisme o han assistit a rodes de premsa i han fet reportatges per diferents formats. També he descobert moltes vessants del periodisme, com serien la de realitzador, la d'operador de càmera o inclús la de fer tertúlies. Que jo venia una mica per treure'm una mica por càmeres i tal, però m'ha agradat molt quan hem anat a plató, o potser llegir prompter, o sobretot m'ha agradat molt fer ràdio i fer tertúlies perquè no sentia tant com la càmera enfocant-me i podia expressar-me molt millor. Em quedo molt amb el directe que vam fer del seguici de la Festa Major. Aquí a la plaça de la Catedral, doncs vam emetre en directe un directe fet pels alumnes de l'Escola de Periodisme i era molt xulo perquè doncs, anàvem amb les càmeres, ens anàvem punxant en directe. Les amistats que he fet, conèixer una altra televisió, com és el 9-9 d'aquí de Vic, fer coses que abans no havia fet, com tertúlies, ràdio o veure com uns altres aspectes del periodisme. Els programes de ràdio, perquè els he vist com molt interessant, a part que
era jo mateix. Després d'haver passat per l'escola de periodisme, alguns ja tenen clar que en el futur volen ser periodistes o comunicadors. La meva intenció és intentar fer periodisme esportiu aquí a l'UBIC. Des de ben petit tenia ben clar que volia ser periodista i tant de bo sigui treballant aquí o sigui qualsevol altre lloc, però pugui acabar sent un bon periodista. Això m'ha ajudat una mica també a tenir equilibrar una mica la balança i m'ha ajudat a tenir una mica més clar. Tinc molt clar que vull fer comunicació audiovisual i amb això encara ho tinc més clar, perquè ho he pogut treballar, de veritat. Des de ja fa uns anys que sé que em vull dedicar a això, per això he vingut aquí al Casal, doncs per anar provant. Els programes que han fet els joves s'emetran aquest divendres a les 9 i a les 11 de la nit, dissabte a 9:45 del matí i a la 1 del migdia, i dilluns a la mateixa hora pel Nou TV. També es podran trobar al 99.cat i a la plataforma digital La Xarxa Més. Amb la voluntat de crear un espai d'influència i presència pública, un grup de persones usuàries de Sant Tomàs faran un programa de ràdio al 9FM, l'emissora de ràdio del grup El 99, a partir del mes d'octubre. Amb el nom de Discapacique, el programa té l'objectiu de fomentar l'empoderament i l'autonomia d'aquestes persones i de tot el col·lectiu. És per això que hi haurà un espai setmanal on una de les persones parlarà de les dificultats que es troben al seu dia a dia. A més, també hi haurà un repàs i una tertúlia d'actualitat, una entrevista a una persona rellevant i recomanacions musicals. El programa s'emetrà de manera quinzenal els dimecres a les 8 del vespre. També es podrà recuperar els dissabtes a les 3 de la tarda i en qualsevol moment en format de videopodcast. Aquest dijous, els participants al projecte van visitar les instal·lacions del 9-9, el 9-TV i el 9-FM i van començar a gravar les falques promocionals del programa. La feina que farem serà per pensar quins temes... Aquest dijous, el cantant Guillem Gisbert va tancar la 18a edició del Festival Artot a Sant Hipòlit de Voltregà, un festival que ha programat al llarg del mes de juliol més d'una desena de propostes. La d'ahir a la nit, però, es tractava del primer concert de presentació que l'excantant de Manel feia a Osona, iniciant la seva carrera en solitari amb el primer disc d'estudi, titulat Balla la Masurca. El Festival Artot de Sant Hipòlit de Voltregà ha estat la primera parada de Guillem Gisbert a Osona, que arrenca carrera en solitari després d'haver presentat el març passat Balla la Masurca. Un primer disc d'estudi, després del seu pas al capdavant de Manel, un dels grups de referència de l'escena catalana la dècada passada i que a principis del 2023 va acomiadar-se temporalment dels escenaris. Sí, en aquest sentit, clar, hi ha la novetat de que nosaltres amb Manel havíem fet 5 discos i pico i són 15 anys de molta feina, de moltes cançons, de les quals estic orgullosíssim i els meus companys també. I llavors a partir d'aquí és... començar, no de zero, en el sentit que hi ha molta gent que ja et coneix i que et va veure per la feina que havies fet abans, però sí que el repertori és nou i els aliats són diferents i, per tant, el resultat també canvia molt. A banda de temes propis, també va interpretar altres versions. La més aclamada va ser Ayoko, tot recuperant-la del tercer disc de Manel. Si bé la banda i les lletres poden fer retrobar-nos d'alguna manera, amb la banda antiga de Guillem Gisbert, el cantant ha estat capaç de poder tornar a connectar amb un públic que l'acompanya de nou en aquesta etapa. Crec que aquest disc, en el fons, serà això. Serà la primera vegada que em vaig enfrontar algunes idees que havia tingut ja per una cançó i que no les vaig fer doncs, amb el Roger, amb l'Arnau i amb el Martí, sinó que he treballat amb molta gent, amb músics, amb productors que no coneixia i ha sigut una mica doncs, tot aquest aprenentatge el que hi ha en el disc. Jo m'imagino que serà doncs, el primer d'aquesta altra línia que tindré professional, que serà doncs, el meu nom i que, no sé, que en faré més, i n'hi haurà uns quants més. La cita era en l'última data que el festival programava, la que era la 18a edició. Un escenari, el de l'Amfiteatre del Pilar, que es va omplir de gom a gom amb totes les entrades exaurides. Hem fet un pas endavant en tots els aspectes, hem portat un gran format molt bèstia en un poble que normalment doncs, tipus d'espectacles així no es porten, hem portat espectacles de primer nivell professionals que estan girant espais que no són habitualment doncs, espais escènics, els hem reconvertit, ens hem reinventat i la progressió jo penso que és que hem fet un pas endavant i que l'hem liat una mica, que és el que pretenem, no? I és el que parlem cada any. És a dir, Sant Hipòlit té ara mateix ja un nivell d'espectacles culturals molt alt,
Després és, cada any és una mica més complicat el fet del factor sorpresa que diem sempre, de buscar aquell espectacle que diguis, ostres, no pensava que això m'agradaria, o exacte, no pensava que això es feia. Un festival més que consolidat, que des de principis de juliol ha programat una desena d'espectacles. Xerí Maresté, Pau Palaus o la pianista Laura Andrés han estat alguns dels artistes que han trepitjat Sant Hipòlit durant aquestes setmanes. Aquesta tarda, al Tanatori de Vic, s'hi ha fet la cerimònia de comiat a Anna Pont, l'arquitecta i dibuixant que va morir aquest dijous als 48 anys a conseqüència d'un càncer que li van diagnosticar fa aproximadament 3 anys. Ripollesa de naixement i establerta a Osona, els mesos de març i abril, Anna Pont havia presentat al Temple Romà l'exposició Dones, on mostrava els seus dibuixos que combinaven aquarel·la i tinta xinesa. Havia desenvolupat de manera autodidacta aquesta trajectòria artística a banda de la seva tasca d'arquitecta a l'estudi Com es Pont, que compartia amb la seva parella, l'arquitecte Jordi Comas. Junts havien projectat obres com el nou edifici d'Osonament o la reforma de l'escola El Petit Miquel de Vic a l'edifici del seminari. Acabem. Gràcies per ser-hi. Ens acomiadem. Fins dilluns. Bon cap de setmana.